A les graderies del Camp Nou i en més d'una final ja s'han vist dissenys similars, però no es tractava de samarretes oficials, sinó de creacions personals d'algun soci o de productes sense llicència. Això canviarà la temporada vinent. Segons ha avançat avui el diari Esport i han confirmat a Televisió de Catalunya fons de l'empresa Nike, la segona equipació del Barça per la temporada 2013-2014 coincidirà exactament amb la senyera i les samarretes, amb els colors del nostre país, penjaran al costat de les blaugranes. La decisió es va prendre fa aproximadament 6 mesos i avui la nova samarreta està en ple procés de producció. La possibilitat de portar les quatre barres a la samarreta del Barça ja es va sondejar en les eleccions al club del 2010 a iniciativa de Xavier Vinyals, president de la plataforma Pro Seleccions Esportives Catalanes, i els quatre candidats s'hi van mostrar d'acord. Vestir-se amb els colors de la senyera per primer cop en la història s'entén des del club com un reforç dels vincles del Barça amb el territori i un impuls a la projecció internacional de Catalunya. Amb aquest pas, el Barça seguirà el disseny d'equips com el Sant Andreu, el Vilafranca i el Manlleu, que llueixen la senyera en la primera equipació, o el Girona, que aquest any porta la senyera com a segona equipació.